Tarzana i has inventat tot un disseny de joieria. Pots explicar una mica el que has presentat, si vols? Sí, bueno, hi ha una petita representació de les peces que fan. Principalment són d'or, plata i titani. Pots dir, pots explicar alguna, així sé que tu et sentiguessin identificada? Bueno, en realitat totes, per exemple, aquesta s'acabeix darrerament per una fira d'artesania que va coincidir amb la fira d'escavall i vaig fer un cap de cavall, per exemple. I a part, té res més que pugui mostrar, així? Yeah. Bueno, aquest, per exemple, és plata oxidada, una perla d'aigua dolça i fil d'or. Molt bé. Aquest tenen plata i titani. El titani és un metall que agafa colors i queda molt bé combinat amb la plata, per exemple. I aquest també és una combinació de plata, or i titani. Molt bé, Nuri. Gràcies i bona festa per tu meu. Igualment.